Valencianes per acabar les acreditacions. Us demanem a totes les persones, aquells que ja teniu les acreditacions com a fedataris, aquells que no les teniu, aquells que vulgueu vindre i acompanyar-nos, que el dia 30 a les 12 vingueu a les Corts Valencianes a fer-nos una gran foto dels fedataris que en totes les comarques valencianes de Vinaròs, Oriola i de Morella Guardamar van a recollir signatures per a esta ILP, per a esta radiotelevisió pública en valencià.